Ja hem arribat. Aquesta serà la teva habitació, o cup, com li diem nosaltres. Espero que et sentis com a casa. Si necessites res, avisa'm. Com a casa. Serps mecàniques. Interessant. Però hauríeu de tenir nom. A tu et diré Amy. Sembles perillosa i imprevisible. I tu... Tu ets el mascle. Sembles més calmat. Et diré Rory. I a tu també t'hauria de posar nom. Nom clau. Cup és massa... fred? Vidre, paret. Et posaré... la gàbia. Sí, la gàbia. Com a casa. Es pot passar? Benvingut, Spam. Endavant. Passa. Ets puntual. Intento ser-ho, senyor, perquè... cada moment compta. I m'agrada pensar que els aprofito tots. Una bona filosofia. Endavant, sisplau. És Alexandre el Gran? La batalla d'Issus, potser? Recordo aquest mosaic de les classes d'història de l'art. És una reproducció magnífica, si se'm permet l'observació. Una obra magnífica, certament. Però sento decebre't. No és cap reproducció. Com... jo. Disculpa, senyor, no pretenia... Tranquil. Una vegada, Alexandre el Gran va aturar un dels seus soldats que volia infiltrar-se a les files enemigues i matar un líder d'un clan rival. El soldat no entenia per què Alexandre l'havia aturat. Alexandre li va dir: mata'n un i davant els seus ulls seràs un assassí. Mata'n uns quants i et convertiràs en un tirà. Ara bé, mata'ls a tots i seràs un déu sobre la terra. Alexandre sabia que en l'art de la guerra s'ha de saber esperar el moment i aprofitar-lo. Tenim molt per aprendre de líders com ell o ell.
Puc demanar qui és, senyor? La seva mirada no et resulta familiar? No, no el reconec. És el nostre líder, el creador del nou ordre. Li van fer aquesta foto tot just arribar a Barcelona, quan només era un nen. Fixa't bé en la seva mirada, Spam. Llavors, ja sabia quin seria el seu destí. T'he de dir una cosa, i vull que ho recordis sempre. Estem a punt d'arribar a la ciutat que serà casa nostra, i cal que estiguis preparat, perquè per ells no som ni serem res. No existim. Però facin el que facin, diguin el que diguin. Vull que sempre els miris fixament als ulls, i que somriguis. I per què de somriure, pare? Perquè arribarà un dia que ells i tot el que els envolta estaran als teus peus. Tot serà teu. Ho recordaràs, fill? Ho faré, pare. Barcelona! Arribem a Barcelona! Prepareu la documentació pels tràmits fronterers! Agrupeu-vos segons la inicial del primer cognom! Tu, mocós, el teu cognom té inicial? K. La primera lletra del meu cognom és K. K, més tard conegut simplement com el líder, va arribar a Barcelona en la més absoluta pobresa. Als 20 anys va arribar al poder i va crear el nou ordre. K va veure el futur i va decidir donar-li forma. Ara el líder està retirat. I ens toca a nosaltres donar forma al futur. A la reunió del claustre ha dit: el futur serà nostre o no serà. I estic d'acord, però... Però? Però crec que hauríem d'acabar amb la rebel·lió d'una vegada per totes. Han tingut mesos per reorganitzar-se i persones claus dins la rebel·lió, com en Dan, la Mia o la Lynx, continuen lliures. No has entès res. Els bons guerrers esperen el moment just per atacar. En K va esperar, i quan va arribar el seu moment, el món es va rendir als seus peus. I quan arribarà aquest moment, senyor? Arribarà quan compleixis la teva nova missió, Spam. Vull que t'encarreguis, personalment, del projecte Echelon. Tranquil·la, sóc jo. Quanta estona fa que dormo? Un parell d'hores. Però em sembla que ho necessites, eh? Portem massa temps dins d'aquesta torre. Has pogut parlar amb en Jericó de la Lynx? No, encara no. Ho hauria de saber, Dan.
Hauria de saber què va fer la Lynx aquella nit. Mira, frena, val? És que encara no sabem si és veritat o no. És que ho diguessin a la televisió no vol dir que hagi passat realment. No, però tots dos van veure què és capaç de fer quan s'enfronta el líder dels corps. Entenc que no et faci gràcia, Dan. Però li hem de dir a en Jericho que l'hem estat buscant durant mesos i que ens ha estat esquivant. Molt bé. Molt bé, doncs anem a parlar amb el Jericho. On és? A dalt. S'ha passat tot el dia remenant màquines. Algunes de les coses que ens canvien la vida arriben de sobte. Sense avisar. Quan te n'adones, ja són lluny i encara que vulguis, no pots rectificar. En el meu cas, he esperat molt temps per tornar-me a enfrontar al nou ordre i al meu passat. Finalment, tinc una segona oportunitat al davant. I sé que l'hora de la veritat plana sobre l'horitzó. Hem de marxar. Si l'helicòpter del cos us ha detectat, aviat canviaran els codis d'entrada al camp de llamps. I sense codis vàlids, ni entrem ni sortim. Estaríem aïllats. Així és. Com has sigut, Dan? Perdona, el què? Tornar a parlar amb la Lynx. Suposo que no s'ho esperava. No, ha sigut estrany. Estic bé, de debò. Saps que ens tenies molt preocupats. Necessitava distància, Dan. Res més. Ara em toca preguntar a mi. Com m'heu localitzat? La rebel·lió ha seguit la pista de les teves comunicacions fins a arribar a aquest mòbil. El registre de trucades i SMS dels últims dies hi surt el teu nom. Per cert, de qui és el mòbil? Qui és aquest noi? No crec que n'hagis de fer res. Perdona, tens raó. De vegades em penso que encara estem en aquella discoteca buscant l'USB per les UI. Tots dos. El mateix equip. El mateix partit. Aquell partit s'ha acabat, Dan. Ara estem jugant a un joc molt diferent. Et necessitem, Lynx. Et necessitem amb nosaltres. No ho crec. I si et digués que tenim proves que demostren que la Zui és viva? No facis broma, Dan. No amb aquest tema. No amb ella. No estic fent broma. La Zui és viva i és en mans del nou ordre. Et necessitem al nostre costat, Lynx. L'he notada diferent. Suposo que les coses han canviat aquests mesos. Tota sola. Dan, tots van viure moments complicats. Però va ser ella qui va decidir allunyar-se de tot i de tothom. Has pensat que potser ens protegia? Que potser ella s'ha carregat a l'esquena un pes que desconeixem? Com ara què? N'hem parlat mil cops, Mia. Els discos durs, per exemple. No sabem ben bé què hi havia dins. Quina informació va veure la Lynx i la Zui i... No li retrec res a la Lynx. Ja ho sé que ella i la Zui eren amigues des de feia molt temps. Però això no justifica que desaparegués i... No tens dret a parlar així d'ella. Està bé. Deixem-ho. Concentrem-nos en el present i esperem que ens pugui ajudar. Com ha reaccionat la Lynx quan li has dit que la Zui és viva? No ha dit gran cosa, però això és normal per ella. Ha preferit que li expliquem amb calma i en persona. Com heu quedat? Ens veurem amb la Lynx demà al vespre. Li he d'enviar les coordenades del punt de trobada al mòbil. La Lynx demanarà explicacions, Jericho. Voldrà saber més detalls sobre la Zui i no quedar-se en intuïcions, dons o visions. I en tindré més detalls. Us en dono la meva paraula. Però abans de marxar de la Croix, us vull ensenyar una cosa.
una de les investigacions que es van fer en aquesta torre. Eva, ens acústic virtual. El nou ordre volia replicar la veu humana per difondre missatges de propaganda. Després van evolucionar cap a una rèplica hologràfica i van abandonar l'ens acústic. Me'n vaig apropiar i el vaig reprogramar per donar-li una funció diferent. Us parla la veu de la rebel·lió. En l'art de la guerra, els bons guerrers comencen per fer-se forts. Un cop aconseguit, els millors guerrers només esperen que l'enemic sigui vulnerable. La veu de la rebel·lió és un programa? No és una persona? Correcte. I com vas descobrir que existia? De la mateixa manera que sabrem del cert on és la Zui. Fa mesos vaig començar a rebre missatges xifrats d'una persona. Sé que es tracta d'una noia i que ocupa un càrrec important dins el nou ordre. Va ser ella qui em va donar els codis de la Croix i em va guiar cap a aquesta tecnologia, cap a la veu de la rebel·lió. I serà ella qui ens confirmarà on tenen les UI. Tens alguna sospita? Fa dies que espero el seu missatge. Fins llavors, creuaré els dits. Per què? Perquè si el nou ordre té les UI on em penso, Dan, intentar-la rescatar seria un suïcidi. Hola, Zui. Com et trobes? Estic bé. Perdona si t'he interromput, però... puc passar? Suposo que sí. Encara no ens hem presentat oficialment. Em dic Ice i m'han encarregat ser la teva guia i acompanyant. A partir d'ara, estaré al teu costat. Fa tard. Vindrà Dan. Això no és normal. Ella no arriba tard mai. Aquest punt de trobada és curiós. Per què hem quedat aquí? Venia a estiuejar al poble quan era petit. Queda a prop de les muntanyes i estarem tranquils. Això segur. Sembla que està abandonat fa anys. Nois, em sembla que ja la tenim aquí. Hola, Dan. Ai, pensava que no hi arribaríem mai. Qui és aquest? Un amic. Vosaltres també heu vingut amb algú que no conec. Sí. Ara te'l presento. Aquest noi és de confiança? Ve amb mi, en responc.
Saps, Lynx? No m'acabo de fer una idea de com són aquesta gent de la rebel·lió. Estàs segura que no te la jugaran? Què? He dit alguna cosa que no tocava? Parlem clar. Has volgut venir amb mi, però no coneixes de res aquesta gent. I què? Tampoc conec l'Azui, però l'encriptació dels discos durs em té intrigat. I per això t'allistaràs a la rebel·lió quan fins fa 2 dies passaves de tot. Potser no era el moment, no havia conegut la persona correcta o... No ho sé! Puc ajudar i vull ajudar. Això és tot? Hòstia, no. Tinc les meves raons. Quines? Tant és. Si tu m'hi vols, vinc amb tu. Si no, adeu i molta sort. Així que ells són els famosos Dan i Mia. Em dic Boyd, i la Lynx m'ha parlat molt de vosaltres. Bé, tampoc molt. Una mica. Ah, sí? Quina novetat? No comencis, Mia, si us plau. Pel que veig, esteu sortint. Sí. Fa mesos que vam anar a viure junts. Després del que va passar amb la Zui, el més prudent era marxar als nostres caus i no t'has de justificar, Mia. Em sembla fantàstic que estigueu junts. Però ens hem reunit per parlar d'una cosa important. I ho farem, Lynx. I ell? Qui és? No ens coneixem, oi? És algú que ens pot ajudar molt. És... un nou amic. Com passa amb en Boyd, nosaltres en responem, Lynx. Molt bé, Jericho. Confio en tu. Eh? Com saps el nom d'aquest tio? Hòstia, quina gent més rara. No és prudent que ens quedem aquí. Hauríem de parlar en un altre lloc. Conec un lloc perfecte. A les muntanyes. Abans de marxar, m'agradaria deixar clara una cosa. Si estic aquí, és per la Zui. Si és viva, faré tot el que sigui per ella. Més enllà d'això, la meva lluita amb el nou ordre és i serà personal. Queda claríssim, Lynx. La prioritat és trobar la Zui. I després, cadascú decidirà com fer caure el nou ordre. Collons, dit així sona fàcil. Hem quedat que era amic teu, oi, Lynx? D'on l'has tret? No ho vulguis saber. Ei, ei! Mireu al vostre voltant. Estem en una cruïlla. A les cruïlles, la gent feia pactes amb el diable a canvi de la seva ànima. Això sembla un pacte. El millor possible, Boyd. Perquè no farem cap pacte amb el diable. Acabarem amb ell.